Si et vingués una despesa inesperada, com la reparació del cotxe o la rentadora espatllada, la podries pagar? Si la resposta és que no, ni has de començar a invertir ni has de començar a estalviar. El primer que has de començar a construir és el teu fons d'emergència. I si et preguntes què és un fons d'emergència, doncs molt fàcil, és un coixí per tenir uns diners guardats per despeses inesperades. I com començo a construir aquest fons d'emergència? La primera base és comptar quan és la de les despeses bàsiques d'un mes. La segona fase és guardar entre 3 i 6 mesos d'aquestes despeses bàsiques. I la tercera fase és obrir un compte separat en el qual no ho toquis mai si no és per causes excepcionals i despeses inesperades. I evidentment aquest últim punt és el més complicat, no tocar-lo mai, però és el que ens donarà la facilitat i la seguretat d'aquest fons d'emergència per si mai ens ve alguna necessitat inesperada. Quan tens aquest coixí deixes de viure amb angoixa perquè deixes de preguntar-te què passarà si em ve una despesa inesperada, perquè ja tens aquest seguro que et permetrà viure amb molta més tranquil·litat. Si vols saber-ne més, segueix-me i apunta't al repte Economitza't.